i volíem saber que quan se te va ocorrir tractar el tema de l'Albufera amb la relació per fer-la en una exposició, clar. Pues en realitat és... una cosa que portava ja... Sí, ja portava... Feia temps que volia fer alguna cosa en relació a l'Albufera i al problema mediambiental de l'Albufera i a tot, perquè en realitat hi ha un munt de contradiccions, hi ha molta història, cultura i coses en les que es pot treballar. Entonces, aleshores és algo que volia fer des de fa temps i quan em va sorgir aquesta possibilitat d'esta exposició així al centre del Carme, des del primer moment tenia clar que tenia que ser així, perquè sempre solc treballar en referent... Quan faig un projecte, per exemple, en l'estranger o en el país que siga, sempre busque i investigue sobre els problemes que poden passar allí, en el lloc. Per tant, així tenia que ser l'Albufera, perquè és un paratge increïble que tenim així al costat i molts de nosaltres no sabem el que hi ha allí, més enllà del passeig en barca i la paella, no? I en realitat, el meu treball va molt lligat a la natura i als problemes mediambientals, per això tractar el tema de l'Albufera. A partir d'ahir em vaig rodejar d'un equip de gent especialitzats en tots els seus camps, gent que viu allí, gent que treballa allí, en protecció i en estudi de les diferents espècies i també enamorats de l'Albufera per empapar-me de tota la informació possible per tal de traduir-ho i convertir-ho a dintre del meu imaginari i del meu món. I la veritat que he disfrutat moltíssim tot aquest procés de creació i el procés creatiu, perquè al final jo crec que és el que més el queda quan fas un projecte d'aquestes característiques. Tota aquesta gent de la que t'has rodejat per a fer-ho possible. I res. I quanta ha sigut aquesta durada de tot el treball en tot el dia? Jo crec que ha sigut alrededor de 2-3 mesos de treball a l'estudi, intercalat amb altres projectes, però com a un dels principals. I després així en la sala un mes i mig, pintant tots els murals i en les últimes setmanes vam estar treballant les escultures, però el més costós ha sigut els murals, sobretot. I també plantejar aquests murals en l'estudi, perquè al final eren dos espais, com separar aquests dos espais i com generar transicions per a que les parets no siguin fronteres de les següents parets i generar aquesta continuïtat que uneix l'aigua i la terra. Has comentat que has fet una evolució en el treball, que estaves acostumat a fer com una planificació. Així, quan has fet el treball dels dos espais, també ha sigut una cosa que hagi sigut mentrestant, que anaves fent el treball o ja tenies un poc... El que era el que és l'esquema de la composició de cada un dels personatges que apareixen i dels paisatges els tenia més o menys clar. Sí. El que no sabia molt bé era com anava a unir-les, perquè una cosa és el paper i altra cosa és arribar així a l'espai i fer-ho, però ha resultat ser molt més senzill del que em pensava, perquè al final hem generat una sèrie de transicions que el que fa és que no tingués un tall que separe els dos espais i que tot siga un. I en realitat és veritat que el que he dit, que ha sigut molt més fàcil del que pensava, ha sigut costós i és molt de temps, però el que és l'execució no ha tingut més problema que el que és la mà d'obra. I volíem saber també l'exposició que estàs fent ara a Nova York, com està anant, si estàs content, com t'han acollit, què és les crítiques que diuen, i estem seguint un poc el teu treball, ho saps? Molt bé. Sí, la veritat és que és la tercera exposició que faig als Estats Units, és la primera que faig a Nova York i estava molt content, és una pena que no he pogut assistir, però en realitat he rebut un munt de missatges de carinyo i d'apoyo des d'allí i la veritat que està anant superbé, superbé i estic supercontent. A més, just s'acaba este divendres i comença esta. Entonces és com una continuïtat d'una exposició en una de les ciutats jo crec que més reconegudes a nivell mundial i després una en ma casa amb un concepte diferent, són molt complementàries. Una és la meva obra d'estudi tal qual i l'altra és una cosa diferent que fins ara no havia fet fins ara i de la qual em sent molt orgullós. I la col·laboració que has fet en Suárez, aquesta xicoteta càpsula de disseny de joieria... Sí.
Això Així fa poc. Sí, hem fet dos peces i una tercera que eixirà en breu. Sí. Encara queda una altra. Sí, queda una altra. Que xula. I res, és algo que des de que em van contactar vaig sentir molta curiositat. Contactar ella i Santu. Sí, ja havien treballat ells amb alguns altres artistes, Sí. i el fet de que em contactaren pues, va ser molt xulo, perquè és de veres que artistes com Dalí o Picasso han treballat, en la seva època van treballar joies, al final es pot convertir una joia en una obra d'art, i és la finalitat del projecte que ells tenien. Són peces úniques, només hi ha una, i no hi ha més. Per això volíem fer aquest paral·lelisme amb l'art, i en l'exposició estan mostrades com a obres d'art, no com a joies tal qual. Clar. Una última pregunta, ¿cuál será la relació amb Protegeix allò que estimes i en què punt estem? La relació de l'exposició, perdó? No, la relació teua amb Protegeix allò que estimes. Com està... Del missatge, vols dir? No, la falla. Amb la falla. Sí. Sí, la falla, la veritat que hauria d'estar acabada ja, per les fetges que estem. Teniu temps, Sí, tenim molt de temps i per això s'han relaxat un poc, però estarà acabada en 2 o 3 setmanes i la veritat que està quedant molt bé. La setmana passada vaig estar jo pintant allí in situ el que és la figura més gran, l'os polar, i estic donant-li el mateix mimo i carinyo que he donat ací, tot el que puc, perquè al final tinc que anar compensant unes altres coses, però està quedant superbé i és una pena que no puguem tindre-la ara mateix a la plaça de l'Ajuntament i juntar-ho amb això, però esperem que es puga pronte i al final aquesta exposició va mantindre's fins a octubre, que va ser el rècord del Centre del Carme, cosa que estic superagraït i res, només mos queda esperar. Pues moltíssima sort.